En breu es començarà a treballar amb el projecte d'ampliació del Centre d'Assistència Primària del Pont de Suert. Es tracta d'una obra que finança la Diputació de Lleida amb prop d'1 milió d'euros dins de la línia de col·laboració amb el Departament de Salut per millorar les seves instal·lacions arreu del territori lleidatà. És una ampliació i una reforma del CAP de Pont de Suert en aquest criteri que comentàvem d'actuacions en àmbit sanitari concertades amb els municipis i amb el Departament de Salut d'una forma clara per millorar l'efectivitat i l'assistència al territori. Es preveu que les obres consisteixin en l'ampliació del propi edifici on hi ha situat el centre mèdic, elevant la part més baixa a un pis per igualar-la amb la resta de l'edifici, on s'instal·laria més espai per consultes, ja que la part actual és insuficient per donar cabuda a totes les especialitats que s'ofereixen. També es preveu arreglar els baixos que s'adequarien pel servei d'ambulàncies. La idea és poder donar un bon servei sanitari als ciutadans des del propi territori. Al costat de tots els centres sanitaris municipals, dispensaris, com centres d'assistència primària, com hospitals, la Diputació amb el Departament de Salut som compromesos per tal que els ciutadans dels nostres pobles tinguin els millors serveis des de la proximitat. Aquesta és una molt bona notícia, ja que millorarà substancialment el servei de salut de la comarca de l'Alta Ribagorça.